tarda. Començarem l'acte de presentació a portes obertes. Benvinguts, gràcies per venir. Soc Àngel Coses, director del centre, i primer esperem que aquesta xerrada es pugui servir per orientar la presa de decisió. Per nosaltres és important que tingueu informació que us farà una mica de guia per prendre la decisió si voleu que els vostres fills vinguin a aquest institut o teniu altres preferències. Esperem que no sigui així i que podem tenir els vostres alumnes, els vostres fills aquí al setembre. Us comentaré primer l'estructura de la sessió, perquè és una mica complexa donar la situació. Nosaltres volem que els estudiants participin en totes les activitats i, com veureu, tenim una primera mesa d'estudiants aquí que us comunicaran justament sensacions que van tenir ells els tres de primer d'ESO, per tant us comentarien com van viure ells l'any passat aquesta situació. Aquesta seria la primera part de la jornada, intentar explicar-vos aquests mitos que a vegades aquestes llengües urbanes que es comenten i que es tenen sobre entrar a l'institut, com ho van viure ells i elles aquí al nostre centre. La segona part serà l'equip directiu amb el professor del centre, que com hi deus específicament, i la tercera serà l'AMBA, els pares i mares del centre també que us comentaran informació específica. Intentarem no fer-nos pesats, farem una pinzellada que us pugui servir però que no s'atabant. Aquesta és una mica la idea que tenim nosaltres, esperem que us serveixi. Una vegada acabem la xerrada, farem itineraris per recórrer l'institut. I jo em quedaré al despatx per si algú de vosaltres vol parlar amb mi de qualsevol cosa, aclariments, suggeriments, el que sigui, dubtes. D'acord? Doncs comencem. Primer de tot, tenim els alumnes de primer d'ESO. L'any passat estaven fent 6è de primària. Són les nostres estrelles, el nostre futur en aquest aspecte. Comptem molt amb aquests nanos. Realment, ja veureu després que quan entrem en el tema més de com enfoquem l'ensenyament a l'institut, intentem que el tema democràtic i de participació ciutadana sigui fonamental. Els nanos han de participar a la vida de l'institut, s'han de creure que això també és seu, i amb el professorat justament fem com una sinergia perquè puguem d'alguna forma saber aquest tipus de vincles de comunicació. Tindrem a l'inici, que és primer d'ESO, i tenim al final, que és el segon de batxillerat, que són els alumnes que aquest any marxen cap a la universitat i que ells també comencen una etapa nova. Per tant, d'alguna manera, aquesta sensació de novetat la tindrem per un altre escal, i és de cara a la universitat. I d'aquesta manera tancaríem aquest tipus d'informació des de la perspectiva dels estudiants. Repeteixo, penso que és fonamental que tingueu aquesta perspectiva, no únicament dels adults, dels professionals, que ja tindrem temps de concretar coses, però també dels vostres fills i d'aquests alumnes que tenim aquí, que de fet és el que dona vida a l'institut. D'acord? Doncs us passo amb els alumnes de primer d'ESO, i cadascú d'ells us explicarà sensacions diferents. Jo soc delegada de primer C i bueno, una de les pors o sensacions que els nens acostumen a tenir és quan bueno, pensar que els nostres amics faran amics nous i nosaltres no. Bueno, només dir que en realitat faran molts amics els vostres fills, encara que els hi toquin classes separades perquè al pati es veuran, i sempre podeu comptar amb els profes i si teniu algun problema explicar-los i encara que porteu poc temps amb ells, i de seguida es pot parlar amb ells i us ajudaran a resoldre problemes. Jo soc subdelegat de primer B i a mi el que em feia més por eren els fulls d'incidència, que els fulls d'incidència són unes sancions que et fiquen quan el fas molt grossa. I bé, que els vostres fills no pateixin perquè si t'han de ficar un full o t'han de sancionar, doncs això, que l'has de fer molt grossa. Jo sóc en Gabriel Ventura, delegat de primer B, i una de les pors que jo tenia és no acostumar-me a l'horari, ja que és de 8:20 a les 3. I bueno, a mi em feia sobretot por perquè o se'm faria molt llarg, però un cop t'hi acostumes ja se't fa més normal. I els dos esmorzars que hi ha, que són les hores del pati, doncs jo recomanaria doncs, portar una peça de fruita i un entrepà. Jo em dic Judit Donadeu, soc subdelegada de primer A, i jo tenia por de que la gent més gran, de quart, tercer i aquests més grans, doncs es fiquessin amb tu, t'insultessin per ser els nous, per ser els petits,
i que es fiquessin amb tu, però en realitat no és que es fiquin gaire amb tu perquè tenen altres problemes per dedicar-se més a les seves coses, que no pas ficar-se amb els petits. I que l'hora del pati, si han de passar coses, ja hi ha 4 professors de guàrdia que ja estan vigilant tot el pati, que en teoria no ha de passar res. Bueno, jo em dic Maria, soc de la delegada de primer any, i bueno, una de les pors que jo tenia abans de començar a l'institut era doncs, bueno, quasi el que ha dit la Berta, no? D'entrar a l'escola, de que els teus amics doncs, et separessis, perquè evidentment no et toquen les places que a tu t'agradaria que et toquessin, però et segueixes veient a les hores del pati, fas molts amics nous, coneixes a molta gent i et segueixes veient amb els teus amics a les hores del pati, a l'autocar i això. I que també, doncs, que a mi una de les coses que m'ha influït a agafar por va ser les típiques sèries del Disney Channel. I, bueno, que no és res igual, és una cosa totalment diferent i ja està. Aquests són els manteniments del centre i ara passarem justament als extrems, als grans, els que s'acomiaden aquest any. Primer de tot faríem un petit incís, perquè també tenim un equip de gravació, que són els que penyen els vídeos al canal de l'institut, que són 3 alumnes de tercer d'ESO. I també ells us fan, els van fer un comentari sobre aquesta qüestió. Bueno, com ja ha dit l'Àngel, nosaltres som els que gravem les xerrades, no? Com estem fent ara. I som en Marçal, que avui no ha pogut venir, en Genís, que està allà davant, i jo, que sóc en Martí. Bueno, nosaltres, bàsicament, el que volem dir amb això és que en aquest institut els alumnes podem participar en moltes iniciatives, no? I que, bueno, que els vostres fills també està bé que s'involucrin, perquè això també compta molt en el currículum, no? I ja està bé començar així. Bueno, això és tot. I ara sí que acabaríem amb els de la segona universitat. Tenim els dos delegats de l'Aigua Albé, de segon, i el membre del Consell Escolar, que també és de segon de batxera. I ells també us faran una mica aquest comentari, aquest petit anàlisi, aquestes sensacions que han tingut, justament ells de finalització d'etapa. No? Després de 6 anys amb nosaltres, doncs ara comença una altra etapa per ells. No? Per tant, és el mateix que estan sentint els vostres fills, però diferents, perquè la gent que està a l'institut se'n va a la universitat. Bueno, bona tarda a tots. Jo sóc la Laia, la delegada de la segona batxillerat A. I bueno, l'Àngel ens va demanar que féssim una mica, que presentéssim la nostra perspectiva ara i que acabem aquest cicle a l'institut. I més que res, que del primer dia que recordem aquella mena de por o angoixa de vindre en aquest institut, aquest edifici tan gran, que sembla que t'hi hagis de perdre. I ara que acabem, del que queda més aviat coses bones, no? Que sempre hem tingut aquest tracte amb els professors, que no és només estrictament fer el currículum i vindre i acabar el llibre i tothom cap a casa, no. Sempre que tens un problema ho pots dir, i a més es fan moltes iniciatives tant pel que fa a temes de bullying com tot. I a més els alumnes hi participen moltíssim, et pots involucrar amb el que tu vulguis, i des de la direcció del centre es nota molt que es fa aquest esforç perquè els alumnes puguin participar de l'institut. I realment és molt. Bon dia, jo sóc la Lluia, sóc la representant del Consell Escolar dels Alumnes. Simplement dir que és normal que els vostres fills ara mateix estiguin amb aquesta inquietud o por, però que realment és el que dèiem, una etapa, no pot ser una etapa si no és que hi ha por, tots tenim por de començar coses noves, però és la part més bona de tot això, de saber que tu pots arribar a superar. I simplement jo dic que el meu pas per l'institut no he tingut mai cap problema, que realment l'any que ve quan no hi sigui segurament trobaré a faltar moltíssimes coses, trobar-te els professors de tota la vida, els passadissos o els teus companys, però que simplement és part de la vida. Per tant, que animeu-los moltíssim, que no han de tenir cap por perquè se'ls tractarem molt bé. I bueno, jo també sóc la Laia, sóc la delegada de segon de batxillerat B. I bueno, també afegir una mica el que han dit elles. Després de 6 anys d'estar aquí al centre i després d'haver
passat una etapa de l'adolescència, una de les més complicades, tot això, doncs valorem molt positivament el nostre pas per aquí al centre, perquè podem treure, doncs hem crescut com a persones, hem crescut com a alumnes i ens sentim doncs molt orgullosos d'haver estat aquí. I també, perdoneu, fem esment a la participació de l'institut perquè és molt important. Per exemple, aquesta setmana vam fer un acte pel 8 de març, el dia de la dona treballadora, el 25 de novembre pel dia de la violència de gènere, o sigui, fem actes i fem coses que els alumnes ens puguem sentir a gust amb el que ens agrada, i temes doncs de la societat, que no només és estar dintre del centre, sinó que el centre està dintre d'una societat i que quan sortim d'aquí també hem de ser persones. I bueno, bàsicament això, quan van venir els vostres fills us dèiem això, que tot són etapes que evidentment estaran espantats i espantades quan arribin, però que mica en mica s'aniran acostumant doncs a la dinàmica del centre, a conèixer els nous professors, els nous amics, i que segur que s'ho passaran molt bé, que quan arribin aquí, si algú arriba a segon de batxillerat, segur que també tindran una valoració molt positiva. Bé, els alumnes han acabat la seva... No tenim auditori, no tenim prou aforament, no ens ha agradat d'alguna forma, i amb els companys del directiu poder tenir tota la guia a la mesa, no podem, no... Ens falten aquestes infraestructures que potser sí que, si algun dia arribem al 6% del PIB a l'educació, podem tenir espais més idònics per a aquestes qüestions. De moment el tema no va per aquí i hem dit que partia una mica la presentació. Per tant, ara els alumnes marxaran. Jo els agraeixo la seva participació i, per altra banda, juntament amb tots els nostres professors, que heu pogut d'alguna manera tastar les sensacions d'aquests grups d'estudiants, que uns perquè han començat fa uns mesos i altres perquè ja porten d'hora 6 anys. D'alguna forma és tot un còdic de missatges que us dona per veure que hi ha molt més darrere de 42 professors que han fet el centre. Us acomiadem perquè ara han de venir els professors. Ja no som tan joves, la cosa ja ha canviat en aquest sentit. Us presentaré als membres de l'equip directiu, jo i el més important, a la meva esquerra tinc a Marta, que és la casa d'estudis, no sé si ho entenc, però després ella també interpretar en el tema curricular del primer d'ESO. Més enllà tinc a Cristina Garrier, que és la coordinadora pedagògica. Excuso l'absència del secretari, que és jo l'he posat, això ja el veureu amb les reunions de principi de curs dels vostres fills i filles. A la meva dreta tinc a l'Eva, que és la coordinadora de primer d'ESO, l'Eva Torrera, i a la Mireia, que és la professora de centre i orientació, depenent d'orientació. Tots formem com un màster, tots formem com un equip, un gran equip de treball, que intentem donar resposta a totes les problemàtiques i situacions que es plantegen a nivell de centre. Ja veureu després, que també us comentaré breument, que un tret important d'aquest centre és que volem ser un centre acollidor, molt acollidor pels nostres fills i filles, que es puguin sentir realment bé i que puguin créixer, com han dit els meus alumnes, els nostres alumnes, com a estudiants i com a persones. I aquest és una mica el desig nostre. Bé, doncs comencem la jornada amb aquest intent de no fer-nos més pesats. Amb la primera pantalla ens han donat una carpeta amb les coses més importants i són, i intentaré passar fer una pinzellada, perquè penseu que tot el que és aprofundir i concretar determinar coses es fan en les reunions de principi de curs amb els sectors corresponents. Per tant, el que hem de fer serà comunicar una mica les grans línies de treball i com funcionen els centres, perquè tingueu una idea i us orienti aquesta presa de decisió, que espero que sigui realment positiva i que puguem disposar tots vosaltres, els vostres fills, al setembre d'aquest curs. A la primera pantalla, fixeu-vos que tenim les dades d'inici, funcionem des de l'any 94-95, en principi fem tots els 4 cursos de l'ESO i ofertem el batxillerat, el científic, el tecnològic, l'humanístic i el ciències socials. L'únic que no ofertem, perquè hi ha alumnes que quan arriben a quart d'ESO
si volem fer a l'ambient artístic, aquest sí que no l'enfartem nosaltres. I és el patir de Sant Andreu Grim, però no tenim més, no tenim prou potència des del punt de vista de captació de cantalumnes com per poder ofertar aquest patir. És l'únic que no podem ofertar. Tots els altres els ofertem al centre. Per tant, un poble està aquí amb nosaltres des del primer d'ESO fins a segon d'ESO. Fixeu-vos que a nivell de grups tenim tres grups a cada nivell de l'ESO i aquest any, ho sabem pel tema democràtic, tenim quatre grups a segon d'ESO. Aquests quatre grups ens fan efecte tsunami, per tant l'any següent tindrem quatre grups a tercer i després tenim quatre grups a quart d'ESO. Perquè el centre està preparat per assimilar tres línies, tres grups a cada nivell, és el que tenim. Però tenim un de més perquè justament va haver aquest boom demogràfic puntual que ens va permetre i ens va obligar a tenir una línia més, torneu, amb aquest tipus de grups. A batxillerat tenim un o dos grups, depèn de l'any, sempre anem tornant, si tenim un grup a primer o dos a segon, o dos a primer i un a segon. Això també va alternant en funció de la potència de la demanda dels estudiants. Penseu que hem intentat fer un institut que et permeti atreure els nostres alumnes, però que encara hi ha moltes persones, amb tot el respecte, per suposat, tenen altres opcions, o perquè tenen altres amics que estudiar, o perquè volen tenir altres experiències, i això, d'alguna manera, per suposat, significa una petita fugida d'alumnat que et impedeix, d'alguna forma, continuar creixent encara més com a institut. Però bueno, amb els alumnes que tenim, els grups que tenim, ja ens permeten donar resposta en qualitat i en quantitat a totes les demandes que es planteja a nivell de centre. I per últim dir-vos que hi ha uns 420 alumnes, dic uns 420 alumnes, perquè sempre hi ha matrícula viva. El tema de les ràtios, el departament va donar ràtios, però cada X temps es van arribant persones al centre. Per tant, les hem d'acollir, perquè això és un institut públic. I com a institut públic hem de donar resposta a aquestes situacions. Aquesta seria una mica la informació general de la primera pantalla. Si passem a la segona pantalla, veureu que hi ha el tema de inscripció. Hem intentat que us marqui una mica l'orientació. De moment, tot ho tindreu a la pàgina web del centre també. Tindreu penjada tota la informació. I a veure si la següent pantalla. Únicament, a nivell orientatiu, que sapigueu que les dades van del 23 de març fins al 4 d'abril. Aquesta seria la franja temporal perquè vosaltres pugueu fer tota la documentació. En principi, tot el tràmit s'hauria de fer per internet, és tot via telemàtica. Tindreu un link a la pàgina del centre per poder-ho fer. De totes maneres, si algú té dificultats, té problemes, pot venir a la secretaria del centre perquè es farà l'assessorament pertinent, no hi ha cap problema. Podeu venir i podeu demanar tot el que vulgueu vosaltres i us ajudarà per intentar tirar endavant la preinscripció. La tercera pantalla és justament els que us trobareu a la pàgina del centre, que té a veure amb la preinscripció. Aquestes dades genèriques, de moment el link no està activat, perquè, com he dit abans, és el 23 de març, però encara la cosa no està activada. Però el 23 de març hi haurà un link que us portarà al punt d'admissió, a la preinscripció. Per tant, per això dic que jo després també entraré al despatx tota la tarda, mentre esteu recorregut, si algú té problemes o té dubtes o vol comentar-me qualsevol cosa. Passem a la següent pantalla i anem al que serien els municipis i a les escoles que són a l'estadi d'influència. Aquests serien els centres que d'alguna forma nosaltres es volim per donar resposta a la tasca pedagògica. Fixeu que tenim Montreveri, tenim Santa Eugènia, tenim Ceba i tenim Vilagrau, les diferents escoles. Aquesta seria la nostra àrea d'influència, el que d'alguna forma la normativa vigent ens ofereix com a àrea d'influència. En principi, com a primera opció, aquests alumnes haurien de venir al nostre institut. Torno a repetir que el nostre país disposa de llibertat d'elecció de centre, perquè lògicament els pares lliurement poden triar el centre amb el qual poden anar. La següent pantalla seria una mica marca la filosofia. No entraré molt en detall, lògicament, perquè únicament que pugueu entendre quatre coses, però fixeu-vos que hi ha cinc qüestions que posem sobre la pantalla. Les tres primeres són de tipus genèric, perquè lògicament la xarxa pública ha d'ofertar un tipus d'ensenyament, és laica, tota la xarxa, lògicament,
i per altra banda la llengua vehicular d'ús, de treball, és el català. Aquest és un aspecte genèric dels centres educatius de Catalunya. Però hi ha dos que he volgut remarcar que són específics del nostre centre. Un és que és un centre acollidor i ens ho creiem i treballem en aquesta línia, amb les polítiques preventives que calen per intentar tirar endavant aquesta qüestió, perquè els vostres fills i filles puguin ser feliços, puguin estar protegits, no puguin tenir d'altabaixos, però complex és l'adolescència, doncs perquè a més tinguin més problemes, per tant, això ho tirem endavant i treballem en aquesta línia. I per altra banda, una qüestió també molt important per nosaltres, és un tret diferencial del centre, és el trenar democràtic. I això es tradueix en la gestió del centre. No és una gestió vertical amb el qual l'equip directiu diu A i tot és A, sinó que intentem justament, dintre tot el possible, que la tasca del centre sigui el més democràtic possible, el més horitzontal possible. No únicament els alumnes participen, sinó que els nostres companys són corresponsables de totes les decisions. Únicament prenem decisions de forma vertical quan no tenim més remei o quan no tenim de temps. Inspeccions demanen 24 hores, demanen de fer tal cosa. Llavors, lògicament, no hi ha temps de consensuar res i hem de decidir. Però hem de treballar la cultura democràtica i penso que això és un fet diferencial del centre, perquè en altres instituts les línies directives són d'altre tipus de tarannà. Aquests serien les tres identitats d'alguna forma que marquen el centre de forma molt genèrica. Ara passem a una altra pantalla, espero que pugui seguir el ritme, i anem als pilars. Els pilars del centre són tres, bàsicament. Professorat, alumnat i famílies. I això és una qüestió que ens ho creiem, és a dir, que treballem amb aquesta cosa. Des del punt de vista del professorat, us he de dir que hi ha un alt nivell de qualificació. Penseu que la titulació mínima és llicenciat, però hi ha molts màsters, molts DEAs, que són suficiència investigadora, i doctors amb les seves especialitats. Vull dir que no cal anar a Barcelona a una institució, perquè aquí els tenim. Disposem d'un claustre molt qualificat des del punt de vista professional. Complementàriament amb el tema de titulacions, tenim el tema d'aptitud i de compromís amb els alumnes. El nostre professor, el nostre claustre, hi ha un compromís important amb l'alumne. I aquestes dues variables, d'alt nivell de qualificació i alt nivell de compromís amb l'alumne, creen una sinergia amb la qual cosa la tasca pedagògica creix en profunditat i en riquesa i en qualitat. Seria el tercer paràmetre. I després us he posat amb el quart punt alguns dels projectes que posava a terme amb el centre. Per exemple, el projecte de lectura, el de llibres, que després també l'AMPA farà un comentari al respecte, el d'orientació, el de mediació, el d'estalvi energètic. Intentem justament que els alumnes i tota la gent implicada, i els professors també, perquè hi ha projectes conjuntament, professorat i alumnes, tirem endavant aquest tipus de qüestions. Insisteixo en la idea, ens creiem el tema de que un institut secundària és un centre de participació ciutadana, és un centre d'educació integral, global, i no únicament és un lloc on hem de venir a tenir un 8 o un 9, 10 en matemàtiques, en història, en física, en química, en biologia, que també, per suposat. Passem del pilar de professors i passem al pilar dels alumnes. I això, pensem que la cultura del centre, ens ho creiem tots plegats. Els 42 professors del centre estem en la mateixa línia. Una de les coses que fa fàcil la direcció és quan els companys i companyes que tinc el claustre realment treballem plegats. Perquè si no el tema seria molt complicat. La tasca de gestió és a vegades molt desagradable en aquest aspecte i nosaltres, com vosaltres podeu pensar, som professors, no som gestors, som professors bàsicament. Que ocupem una direcció en aquests moments de forma conjuntural, però que segurament dintre d'uns anys seran altres persones. Per tant, passem a l'alumnat. L'alumnat, en primer lloc, el que he posat en la pantalla, és que està molt recolzat pels seus tutors, i això és veritat, és a dir, hi ha una sinergia i una interacció important. Els tutors protegeixen els seus alumnes, mantenen moltes entrevistes amb els pares, lògicament en un cas més que amb altres, en funció de les necessitats i de les demandes, i per tot el cost també. O sigui, no és allò que únicament els de primer d'ESO tenen el seu equip docent, els seus professors i els altres ja d'alguna forma, com que volem classes de batxillerat, ens hi creiem. No, no, vull dir, tothom està implicat en aquest procés de treball
i tothom, d'alguna manera, dona resposta a situacions que es van plantejar. El segon aspecte que també dona una pinzellada és el tema de les tasques lingüístiques i acadèmiques. Hem intentat reorientar coses i des de segon d'ESO, fonamentalment, els alumnes comencen a tenir experiències des del punt de vista d'estades lingüístiques en aquest sentit. A segon d'ESO, concretament, se'n van a Tosa a fer les estades en anglès. A tercer se'n van a la Garrotxa, amb el pit de síntesi. A quart hi ha l'intercanvi en França, de quart d'ESO. Venen estudiants francesos aquí i els nostres se'n van a França. I a primer de batxillerat hi ha un projecte d'estada lingüística i ja portem dos anys que se'n van a cap i a Gran Bretanya. Per tant, intentem donar resposta també a aquest tipus de situacions més pedagògiques i donem valor afegit a una tasca, a la tasca docent. Per altra banda, col·laboren els alumnes amb institucions de l'entorn, per exemple, amb la Mancomunitat a desenvolupar un projecte per Fils, que és un projecte de problemàtiques migratòries. Amb el tema de amb Càritas, fent recollides de material, de productes, d'aliments, etc. I amb la Biblioteca Municipal, amb xerrades, amb clubs de lectura d'anglès, aquí tenim la protagonista del club de lectura d'anglès, etc. Vull dir que els nanos disposen d'un ventall important de marc de referència i participació perquè puguin triar en quin aspecte es volen desenvolupar com a persones més enllà del seu estatus d'estudiant. Seguim amb el tema d'alumnes, amb l'altra pantalla, tenim la participació i amb la vida de l'institut. Fixeu-vos que nosaltres tenim, l'equip directiu, tenim reunions amb els delegats de classe de forma periòdica, per intentar d'alguna forma viure què estan sentint, quines són les problemàtiques, quines són els problemes, com podem millorar la gestió del centre a través d'aquesta participació. Per altra banda, els nostres alumnes participen sempre en totes les xerrades que hi ha al centre. Ja vam participar la setmana passada, fa uns dies, 15 dies, quan van venir els alumnes des de primària, els nostres fills. Ells també hi eren aquí i els hi van comentar i justament els van comunicar aquestes sensacions que us han transmès també avui a vosaltres. Per altra banda, a Lleida i Xerrat també es fan i fem debats monogràfics de diferents tipus. Per tant, d'alguna forma, insisteixo, a l'institut intentem que sigui un centre amb vida, que tingui vida pròpia i que això pugui generar aquest tipus de creixement personal. Per altra banda, tenim els alumnes que participen en el Consell Escolar i hi ha una comissió nova que s'ha creat al Consell Escolar, que és la comissió mixta, que treballem conjuntament per intentar donar resposta a situacions diferents que es produeixen a l'institut. Per altra banda, participen en diferents projectes. Un és el de gravació. Estem molt contents perquè l'any passat va començar, tres alumnes estaven fent segon d'ESO, quan van començar, en aquests moments fan tercer d'ESO, i és el nostre equip professional de gravació. Per tant, és un luxe poder disposar d'aquest tipus d'alumnes que ens permeten fer coses que en altres centres s'han de pagar amb molts diners. I el nivell de qualitat és el mateix. També ells participen en un projecte de mediació, per tant, també hi ha un projecte de mediació que els alumnes també d'alguna manera intenten tirar endavant amb els seus iguals, amb els seus companys i companyes d'altres nens. I per altra banda, per exemple, com a concreció, els alumnes de batxillerat van participar la setmana passada en una campanya informativa al Carnaval amb els de segon, tercer i quart d'ESO, amb el tema de teories preventives, no? del tema de com viure el Carnaval sense tenir problema, intentar visualitzar aquesta qüestió. I la veritat és que va tenir molt èxit entre els alumnes de segon, tercer i quart d'ESO. El primer, de moment, no van anar perquè lògicament són qüestions experimentals que hem d'anar també contrastant perquè s'hi implementen tots els nivells. I per últim, amb l'última pantalla que va sobre els alumnes, també una cosa que està a la ciutat molt preocupada és pel rendiment de compte. Nosaltres no hi ha cap problema en aquest sentit. Intentem teories, per dir d'alguna forma, que reben, que és les competències bàsiques de quart d'ESO i les PAU, les proves de la universitat, els resultats són excel·lents. En el tema de proves de competències bàsiques, els resultats estan molt per sobre la mitjana a Catalunya. Lògicament tot té recorregut de millora, per suposar, hem de fer també autocrítica en alguns aspectes i hem de millorar en algun sentit, per suposar, però els resultats són molt bons. I amb el tema de les PAU, les proves d'accés a la universitat, per exemple, l'any passat va ser el 100%, i aquest és una mica la tònica dels nostres estudiants, dels nostres alumnes, aproven tots la selectivitat. I això és important perquè a vegades, i això passa o pot passar en algun centre en concret, ha d'haver una coherència entre les proves internes de centre i les externes.
perquè no seria de res que aquí tinguessin un 10 d'anglès i que anessin a les Pau i suspenguessin. O que tinguessin aquí un 10 de matemàtiques i anessin a les Pau i suspenguessin. Hi ha una coherència entre els resultats externs també que ens permet d'alguna forma ser optimistes amb aquest plantejament de treball. Passem al següent pilar, que ja és l'últim, que és les famílies. Les famílies és fonamental la vostra participació en la vida del centre. A vegades amb l'ajuda de l'AMPA, amb la gent de l'AMPA també ho parlem. Hi ha una situació que suposo que és sociològica en el nostre país, que és que quan hi ha un traspàs de primària a secundària, els pares tenen la tendència a entendre's una mica de la dinàmica del centre. Jo faria una crida a que les famílies han d'estar també implicades amb la vida del centre. Les famílies han de formar part de la nostra dinàmica, han d'alguna manera donar suport a les polítiques del centre. I des d'aquí, des d'aquesta primera jornada que tenim d'informativa, us demanaria aquesta col·laboració. El fet de pertànyer a l'AMPA, el fet de donar suport amb la gent que d'alguna forma intenta tirar endavant la qüestió des del punt de vista de famílies, és important que també donem suport en aquest sentit. I jo espero que sigui així. I nosaltres personalment treballem perquè també vosaltres podeu estar integrats en la vida del centre. I aquí d'alguna forma hem posat tres aspectes molt breu, ben de pinzellada, perquè pugueu veure una mica la manera en què nosaltres treballem amb les famílies. El primer aspecte és que hi ha tutores individualitzades, que els tutors i les tutores de cada grup lògicament parlen amb els pares i mares respectius, per tant seria un primer nivell, una primera fase. Una segona fase seria la relació amb l'AMPA, bàsicament a través de la junta directiva. Nosaltres tenim una reunió mensual amb el president de l'AMPA i amb algun membre de la junta directiva per intentar desbloquejar, comentar, analitzar, qüestionar, criticar si cal, per intentar millorar tots plegats amb aquest aspecte, és el que intentem. I d'alguna forma, amb el diàleg, lògicament, molts dels problemes desapareixen. El problema és que no n'hi ha de diàleg, però en aquest aspecte som prou conscients que la cosa va pel bon camí i cada mes ens reunim i mantenim les converses que calen i dels temes que siguin. Tot es posa sobre la taula. I per últim, la comissió mixta, que s'ha creat al Consell Escolar, que justament era una reivindicació històrica de molts membres de l'AMPA, i a partir de les eleccions que es van fer el desembre d'aquest últim any, hem desbloquejat d'alguna forma i hem implementat aquest procés i hem tirat endavant aquesta qüestió. Per tant, lògicament, té una vida pròpia, una mica pròpia, i intentem que, lògicament, agafi identitat, força i que tingui un bon futur aquesta comissió també, perquè també és un vehicle de comunicació dels pares amb l'institut. Una vegada acaben els pilars, passem a l'estructura organitzativa. Intentem no fer-me pesat, no sé si vaig molt ràpid, intento mantenir l'equilibri entre informació i que no em quedi res important al tinter. Hi ha 5 pantalles informatives del tema organitzatiu, però no faré grans comentaris, perquè això, lògicament, tot repetir, s'aprofundeix en les reunions del principi de curs, amb les tutories corresponents. Per tant, no patiu si alguna cosa no queda gaire clar. També, dues pinzellades. A la primera pantalla teniu l'equip directiu, que abans ho he presentat, tenim la direcció del centre. Aquest seria les 4 persones que d'alguna forma, conjuntament amb la resta de 38 professors que hi ha endavant del vaixell, que ja us ho presentat abans, la Marta, la Cristina, jo mateix com a director i Jordi, que no hi és. A la segona pantalla tindria la manera en què nosaltres ens organitzem, que és una mica diferent del que és la primària. Nosaltres usem per departaments. Els departaments són unitats organitzatives que d'alguna forma agrupen els professionals de la seva disciplina científica. Per exemple, a català tenim 5 professors, que són els 5 professors d'aprenent de català, que donen català des de primer d'ESO fins a segona batxillerat. Això és un departament. El departament de català és força homogènic, perquè únicament són professionals que donen català. Però hi ha altres departaments més heterogènics, per exemple, de social, ciències socials. Aquí són 8 professionals, que són els titulats en història, en geografia, història de l'art, filosofia, psicologia, sociologia, economia. Tots aquests estem amb la família, amb el Departament de Ciències Socials. Això seria un departament, una família, una disciplina científica, d'alguna forma, estem agrupats a un nivell de treball. I amb l'altra banda tindríem les tutories tècniques, o tutories específiques. No tindrem aquesta qüestió, però lògicament perquè comenceu a perfilar que lògicament sí que hi ha canvis respecte a primària. Tot repetir que els nivells de treball lògicament s'incrementen,
a l'hora que s'implementa el vídeo dels vostres fills, per tant, intentem donar resposta a aquestes qüestions. La tercera pantalla, que també tenim direcció, serien els primers de nivell. Bàsicament, fixeu-vos que us faré preguntes d'aquesta qüestió. El nivell són tots els professionals que treballen amb un mateix nivell, els 14, els 12, els 13, amb un mateix nivell de cada any. Per exemple, el primer d'ESO. Emma, que la tinc aquí a la meva dreta, és la coordinadora de primer d'ESO. De tots els professionals que treballen a primer d'ESO, ella és la coordinadora. És la que d'alguna forma té via directa en direcció per poder intentar també després desenvolupar coses de forma més àgil i més ràpida. Per tant, una mica, tenim un nivell a primer d'ESO, tots els que treballen a primer, un a segon, un a tercer, un a quart, un a primer de xat, un altre a segon de xat. Seria una altra unitat organitzativa per donar resposta a la gran complexitat que significa treballar en un centre secundari. Penseu que això és com una multinacional. Són 1.500 persones, entre famílies, alumnes i professors. Gestionar això és complex. Per tant, lògicament, necessitem com més recursos, millor. En aquest sentit, per això, demanem també la col·laboració de les famílies en aquesta qüestió. La quarta i cinquena pantalla, la quarta en concret, són, aquí ja m'hem dit molt menys, són unitats externes. Per exemple, amb l'EAP, amb l'ESE, amb les infermeres, l'equip psicopedagògic, etc. Són unitats que també treballem nosaltres de forma conjunta en funció de la seva, de la casuística que ens planteja el cas en concret. I l'última pantalla ja, per no avorrir-nos massa, des del punt de vista organitzatiu, també seria unitats externes. Tenim el tema de servei de neteja, que el tenim subcontractat amb una empresa privada, i el servei de transport que ho gestiona el Consell Comarcal. Per tant, aquest seria una mica un text de la gran complexitat que significa, repeteixo, un institut. Però també us he de dir que s'ha multinacional, però no cobrem com les multinacionals. Passem a la següent pantalla, que ja seria una mica, això ho teniu a la carpeta, és el tema de l'horari, l'horari mà. Recordeu que els alumnes de primer d'ESO us han fet una referència en aquest moment perquè estaven preocupats. Nosaltres marquem des de les 8:20 fins a les 3 de la tarda. I quan arriben al centre, clar, això els hi fa en principi els primers dies una mica llarg. Però hi ha un model que s'acostumen ràpidament i que no hi ha cap tipus de problema. Aquest seria el marc, de 8:20 a les 3. I el diferenciem amb els següents franges horàries. De 8:20 a 9:15, la primera hora. D'un quart de 10 a les 10:10, la segona hora. I de les 10:10 fins a les 10:40, lectura. La meva companya Cristina, la coordinadora, després us farà un breu comentari sobre el petit de lectura. Per tant, ella ja us farà un petit tas del que fem. Ja sabeu que, com que sempre sortim retratats amb els informes internacionals, hem intentat d'alguna forma donar resposta també a aquestes qüestions i intentar tirar endavant aquest tipus de projectes que permeten que els alumnes puguin millorar la seva competència de comprensió lectora. Una vegada acabem les 10:40 de la lectura, que repeteixo, Cristina us farà un comentari de què és aquest projecte, fem el primer esbarjo, que també Marta també us concretarà una mica més aquesta cosa. Però va de 10:40 fins a les 11. Acabem el primer esbarjo i entrem a la segona tongada de classe. Entrem des de les 11 a les 11:55, la tercera hora, i de 11:55 a 12:50, la quarta hora. Acabem a les 12:50 i sortim una altra vegada al pati 20 minuts més. I ho fem des de les 11:50 fins a les 13:00. Acabem el segon pati, tornem a entrar a classe. No patiu, però els nanos s'ha acostumat ràpidament. Ho dic perquè no hi ha problemes en aquests moments. A part, si us heu escoltat el primer l'altre dia, el de 6è, els deien, és que preferim aquest horari que no el de primària. Perquè lògicament a les 3, nosaltres pensem que per estudiar, per documentar-se, volem pensar això. I després entrem al final. Passem des de les 1:10 a les 2:05, la cinquena hora, i de les 2:05 fins a les 3, la sisena hora. Un apunt és que no poden sortir al centre. Òbviament, per sortir al centre ha de venir el pare o la mare, el tutor legal, per acompanyar el nen o la nena al cicle, al metge o al cicle. Únicament aquí he de fer un petit incís que els de batxillerat sí que els esbarjos poden sortir. Òbviament, el de batxillerat és una altra dinàmica, una altra situació diferent. Bé, passem a una altra pantalla i jo amb això acabaria la meva intervenció, el transport escolar. Aquí tenim les rutes que aquest any tenim prefixades per Consell Comarcal.
Tenim la ruta i els horaris. També el teniu a la carpeta, aquest document. Eh? Hem pensat que els documents que us feien més falta per anar orientats, per d'alguna forma orientar aquesta presa de decisions, la poguéssiu tenir a la carpeta a la vostra inscripció. Aquí tenim les quatre rutes que hi ha en aquests moments. Jo, per la meva part, en aquests moments ja passo la paraula de la meva companya, dels estudis, la Marta, que us farà 5 cèntims del que és el currículum de primer d'ESO amb dues qüestions més específiques. Hola, bona tarda. Com ha dit l'Àngel, us començo explicant quin és el currículum que faran els alumnes de primer d'ESO. Fan 3 hores de llengua catalana, 3 hores de llengua castellana i 3 hores de matemàtiques. En aquestes hores, els grups que són 3 grups de primer d'ESO, els fem grups flexibles i en fem 4 grups. Diem que són flexibles perquè els alumnes poden anar d'un grup a un altre. Hi ha un quart grup, que és un grup de nivell baix, i que per tant els alumnes que tenen el nivell més alt poden passar en els altres grups. Partim els 3 grups en 4 grups en aquestes assignatures. Llavors hi ha la llengua estrangera, que és anglès, que de les 3 hores se'n fan 2 a la classe i una d'elles que es fa desdoblada. Ciències socials, que també es fan 3 hores. Ciències naturals, que a primer d'ESO es fa biologia, i també de les 3 hores que fan durant la setmana, una d'elles es fa desdoblada, una d'elles van al laboratori que tenen a la mateixa planta a fer pràctiques i per tant hi va només mig grup, es desdoblen els grups. 2 hores de música, 2 hores d'educació visual i plàstica, 2 hores d'educació física, 1 hora de cultura i valors i 2 hores de l'assignatura de tecnologia, que és una assignatura nova respecte al currículum de primària, que en l'assignatura de tecnologia el que es treballa és la manera de fer projectes, d'aprendre a fer un projecte tecnològic, i en aquesta assignatura es veu tot el procés tecnològic, es va a l'aula de tecnologia on hi ha màquines i diferents materials per poder elaborar objectes i poder veure quin és el procés tecnològic, i per tant de les 2 hores que es fan a primer, desdoblem les 2 hores i el grup hi va a la meitat, només la meitat del grup, per facilitar la feina a tots. I a més també dintre de l'assignatura de tecnologia també es veu totes les tecnologies associades a la informàtica a dintre de les hores aquestes, i per tant també, bueno, ja ho veureu quan farem el recorregut, també es distribueix durant el curs algunes hores que es va a les aules d'informàtica i es veu tot el programari TIC més habitual que s'ha de fer servir per poder ser competents. Totes aquestes assignatures les distribuïm amb el que hem dit abans, a dintre d'aquests blocs de franges horàries de 55 minuts. Per tant, a primera hora tindran una assignatura, a segona hora en tindran una altra, a tercera hora una altra, etc. A segona hora es fan 55 minuts de l'assignatura corresponent i després es fa mitja hora del projecte de lectura, que ara l'explicarà la Cristina. A les hores d'esbarjo, perdoneu, les matèries optatives són, els hi diem optatives, però tot i això hi passa tot l'alumnat per aquestes matèries, són 2 hores a la setmana, i el que volem des de l'institut és, a dintre d'aquestes matèries optatives, reforçar els coneixements que aconseguim en les altres matèries. Per això nosaltres ho planegem de manera que tot l'alumnat passi per aquestes matèries. També fem que siguin grups més petits, i aquest any, per exemple, estem fent dibuix 3D, que complementa l'assignatura de tecnologia, petites investigacions, que complementa l'assignatura de biologia, el bloc de lectura, que complementa l'hora de lectura que fem, que llavors ho explicarà la Cristina, els hi fem fer un bloc, i per tant, des de primer d'ESO els expliquem a través d'aquesta matèria com s'ha de fer aquest bloc, i els ajudem a fer-lo durant el primer any, i els ports de raqueta, que complementa l'assignatura d'educació física. Durant els esbarjos, durant les dues franges de 20 minuts d'esbarjo, durant les dues franges d'esbarjos, els alumnes poden anar a les pistes de fora, que després també farem el recorregut i les veurem,
poden estar en l'àrea de fora o poden estar en la biblioteca, que és aquí on estem ara, o poden estar en l'espai que li diem cantina, que és un espai polivalent per estar sobretot a l'hivern més recollit. Té taules per poder seure, no disposem de bar, o sigui, els alumnes han de portar-se el seu esmorzar, però sí que un espai on poden estar sense tenir fred si el que volen és estar-se asseguts i poder xerrar, perquè la biblioteca funciona durant l'hora d'esbarjo, funciona com a, la biblioteca funciona com a aula d'estudi per poder acabar de fer uns deures o per poder treballar aquí amb els ordinadors de darrere, i també ens funciona com a espai polivalent per poder fer les xerrades, tant sigui amb els grups o com ara la que estem fent nosaltres. Quan hi ha algun ponent que ve i fa una xerrada per tot un nivell, també venim aquí a la biblioteca normalment. I per tant, ara us passo la paraula a la Cristina, que us explicarà el que és la franja de les dues primeres hores i després que ve la franja de lectura. El projecte AILEC s'emmarca dintre d'un projecte nacional de lectura que va començar fa uns anys la Generalitat i nosaltres es vam adscriure fa 3 anys. Bueno, considerant que una bona comprensió lectora és base de tots els aprenentatges, que a més ens permet desenvolupar més activament molts aspectes de la vida adulta i a més pues, com una part de l'enriquiment personal de les persones. Com ja han dit els meus companys, fem 30 minuts de lectura i aleshores això què suposa? Els alumnes han de portar un llibre de casa i bueno, aquí a cada aula té unes prestatgeries on el poden depositar mentre l'estiguin llegint. Després han de fer, durant els 30 minuts de lectura han de llegir i després han d'elaborar un bloc. Aquest bloc hem posat també aquestes optatives a disposició dels alumnes perquè per si tenen, hi ha alumnes que se'ls donen millor i alumnes que no, perquè puguin saber com es fa un bloc, en el qual faran les entrades dels llibres que les estan llegint, sense allargar-se molt, és a dir, una fotografia de la portada, les seves impressions de què els ha semblat el llibre, perquè el recomanarien o no, i poca cosa més a part de la fitxa de l'autor i del llibre. I per part dels professors, durant aquests 30 minuts també llegeixen un llibre i aleshores revisen el bloc de l'alumne. Tots els professors són tutors de lectura, vol dir que cada professor té al voltant d'uns 11 alumnes, i revisen, ja he dit, els blocs, i al final de cada trimestre es fan unes exposicions orals, que no és ni més ni menys que una recomanació o una no recomanació del llibre que s'han estat llegint. I bueno, de tot això, doncs, els professors tutors de lectura entren un comentari en el butlletí. Si el nen està aprofitant o no la mitja hora de lectura, si ha fet o no el bloc, si fa intervencions dels llibres que llegeix, i això seria tot. I pel que fa a la diversitat, bueno, que ja se sent a parlar més durant els últims anys, és un repte de totes les escoles, perquè ja sabem que no tots els nens i nenes són iguals, cadascú té les seves característiques, cadascú es desenvolupa a un ritme diferent, i des d'aquí, des del centre, doncs, portem a terme diferents coses per poder tractar aquesta diversitat. Aleshores, en primer lloc us he posat els grups flexibles, que són grups més reduïts, que es fan sobretot en les assignatures troncals, que són català, castellà i matemàtiques, i són flexibles perquè els alumnes poden entrar o sortir depenent de les seves necessitats o aprofitament del recurs. Les atencions individualitzades, que les fan les psicopedagogues, la Mireia i l'Àngela, i també són grups molt reduïts, a vegades són individuals i a vegades són de 3 alumnes. Els plans individualitzats, que aquest es fa per part del nivell i en el que consten tots els recursos i suports amb els que compta aquell alumne amb necessitats educatives especials. A tercer tenim un projecte que es diu Camí, i a quart tenim un projecte que es diu Giragonsa. A Camí
són 5 alumnes que ja comencen a sortir 3 vegades a la setmana a fer pràctiques en una empresa. I aquest projecte també el realitzem al quart, però hi ha un grup més nombrós d'uns 12 alumnes que és això, que comencen a fer pràctiques a empresa, surten 3 dies a la setmana i la resta pues, fan les assignatures aquí en l'institut. El tercer, entren a la classe amb la resta de nens i a quart ja tenen el seu grup propi, és a dir, que quan venen aquí ja tenen els seus professors i les seves hores marcades d'una manera diferent. I perquè fa als alumnes que estan en un procés d'un rendiment, doncs he posat aquí 4 exemples de premis dels quals es poden presentar, el de llengües estrangeres, el d'anglès, que és el Fònics, després el Leonardo da Vinci en tecnologia, un premi d'astronomia de ciències experimentals i la participació a l'agenda i al Capell de Reis per part d'educació de visual i plàstica. I li dono la paraula a la Natal. Bona tarda. Jo us explicaré una línia d'actuació que considerem prioritària des del centre, que és la millora de l'orientació educativa. Com ja han dit els companys, ho considerem prioritari perquè la nostra concepció d'educació és integral. Què vol dir això? Que, doncs, que l'alumne és el centre i és l'eix, no?, educatiu. Per tant, els projectes que desenvolupem estan orientats a aquest desenvolupament global. No només a que els alumnes siguin competents en les diferents disciplines, és obvi, sinó que també siguin alumnes responsables, autònoms, crítics, respectuosos, tots aquests valors de creixement personal. Partint doncs d'aquestes premisses, fa 3 anys i fruit d'una experiència formativa, aquí al centre es va crear un equip impulsor de projectes de millora de l'orientació educativa. I el que us explicaré ara és el que anomenem currículum pas a pas, del qual doncs n'estem especialment contents, no? Aquest projecte és un projecte reconegut d'innovació pel Departament d'Ensenyament, doncs perquè vam ser pioners. Som pioners i per tant ara en aquest moment som l'institut model de referència per a altres centres de Catalunya. En què consisteix? Quina és la finalitat d'aquest projecte? Doncs és l'acompanyament de tots els alumnes al llarg de tota l'etapa, és a dir, des que posen el peu a primer d'ESO aquí a l'institut, en la consecució del seu projecte de vida, en la construcció i elaboració del seu projecte de vida. Perquè això sigui possible, aquest acompanyament, doncs s'han dissenyat una sèrie d'eines que treballem des de la tutoria, de reflexió, d'intercanvi, d'autocrítica, no?, per anar recollint informació amb la idea que tots els alumnes que quan surtin a quart d'ESO, tots sense excepció, s'emportin un reconeixement de la seva trajectòria acadèmica, personal i social. En aquest reconeixement s'inclouen dades doncs, del seu itinerari, que han fet aquí acadèmic, de les seves mitjanes, però també s'inclouen dades d'aquesta trajectòria, d'aquesta vida personal i social al centre. Des dels càrrecs que han pogut desenvolupar, queden allà reflectits, si és mediador, delegat, comissió energètica, canal vídeo... És molta l'oferta de participació a la qual cadascú pot fer en funció de les seves ganes, interessos i manera de ser. També recull la seva actitud en relació a la convivència al centre, perquè la convivència és un eix que cuidem molt i que valorem molt, per tant també recull la seva trajectòria. Així mateix com queden recollits aquests premis, no, que comentava la Cristina, o reconeixement a l'esforç. Cada departament participa de diferents premis o en crea de nous, no, doncs per donar possibilitat a que els alumnes s'esforcin, no, que busquin l'excel·lència cadascú en el camp que li sigui més afí, no? Això se'ls explica quan ja posen el peu aquí, no? Una mica perquè tinguin projecció de quina serà la seva vida a l'institut, de què valorem, que les notes les valorem i molt, però que valorem formar persones, i que la vida personal i social, per tant, la valorem d'igual manera, no més ni menys.
i amb la idea doncs, que aquest reconeixement sigui el màxim d'ampli quan marxin a quart, que això voldrà dir que la seva estada aquí ha sigut el màxim de profitosa i s'han endut un bon creixement personal també, no? I dit això, passo la paraula a l'Eva, que és tutora. Hola, bona tarda. Bueno, jo som l'Eva, ja m'han presentat. Estic aquí doncs, per explicar-vos quina és l'acció tutorial que fem a primer d'ESO. És evident que tenim un rol important per vosaltres, perquè som qui acull els vostres fills i filles quan arriben aquí per setembre. I ara doncs, m'agradaria fer-vos una mica de pinzellada de com treballem. Nosaltres bàsicament estem aquí per ajudar els nostres alumnes a adaptar-se el més ràpid possible a la vida aquí al centre. I llavors doncs, és el primer dia que arriben, fem una tutoria de 2 hores, els donem la benvinguda, els repartim unes agendes, expliquem doncs, com es treballa, presentem assignatures, horaris, etc. I bé, això és el primer dia. I després, doncs, evidentment, nosaltres doncs, anem fent un seguiment, setmanalment tenim una tutoria en la qual doncs, sempre ens demanen mil dubtes que tenen, llavors a vegades també tenen reivindicacions, coses que els agradaria canviar, i nosaltres estem allà doncs, per escoltar-los, per intentar doncs, fer que siguin més còmodes, resoldre dubtes i bé, en definitiva doncs, que poquet a poquet es vagin fent autònoms i cada vegada es sentin més d'aquí, d'aquesta casa. I dir-vos doncs, això, que tot i que arriben espantats, ja us ho han explicat abans, la veritat és que l'adaptació és ràpida, de seguida s'adapta i estan contents, els veus somrients i feliços i fan molts amics i bé, la veritat és que a part d'aprendre doncs penso que també doncs, té una experiència molt agradable del seu pas aquí. M'agradaria explicar també quina és la tasca dels tutors, a part de tot això que és molt important per ells, és a dir, ajudar-los a adaptar-se i estar còmodes aquí i resoldre tots els dubtes que tinguin. Fem un seguiment també, acadèmic i evidentment de problemes que puguin sorgir. I som la via de comunicació entre l'escola i les famílies, és a dir, que si rebem qualsevol, no sé, qualsevol preocupació d'algun professor, que potser no necessàriament nosaltres en la nostra matèria, però algun professor té algun problema amb l'alumne, tipus rendiment, de que no fa deures, que espera que sigui, o que el veu insegur, el que sigui, nosaltres això ho treballem, tant amb l'alumne com amb les famílies. I això és una cosa que penso que té l'Institut molt rica, que és aquest seguiment tan individualitzat de cada alumne. I que és un centre petit que ens coneixem molt i que els tutors treballem molt justament per això, per treure partit del fet que és un institut petit i treballem molt perquè les famílies també rebin molta informació d'aquí al centre i també des de casa pugueu treballar perquè l'alumne doncs, pugui tirar endavant. Perquè, com deia l'Àngel, també les famílies és un pilar i evidentment els professors tenim molta feina, però si podem treballar en conjunt amb les famílies és molt més fàcil. I sempre hem de mirar de remar en la mateixa direcció. I això és el que proponem. Sol·licitem nosaltres i els pares doncs, també podeu sol·licitar. Per tant, estem aquí per escoltar-vos i a la vostra disposició. I llavors, a part de, així en general, què fem a les tutories cada setmana? Doncs, a part de començament facilitar aquesta adaptació, doncs, tractem diferents temes d'actualitat, es fan debats, es treballen molt les tècniques d'estudi, perquè a primer d'ESO doncs, els costa molt organitzar el seu temps fora d'aquí, organitzar-se a l'hora de fer els deures, d'estudiar, això els costa molt, no en saben gaire, i llavors doncs, no en saben perquè no ho han hagut de fer gaire. O sigui, llavors aquí estem això, aquí per ensenyar, i per tant doncs, la nostra feina, i les tutories aprofitem aquest espai per treballar-ho. Per tant, tècniques d'estudi tenen un paper molt important a primer d'ESO, i llavors això, temes d'actualitat, debats, i ens venen a fer xerrades. Justament aquesta setmana vam fer una xerrada d'alimentació saludable, un dels delegats ha dit us aconsello que portin un entrepà i fruita. Doncs bé, perquè és un tema que hem tractat, perquè ens trobem amb nanos que ens venen sense esmorzar, per tant jo, si us demano, si us plau, procureu que abans de venir a l'institut tinguin ben menjat, perquè de veritat que no tenen, De les 8:20 que comencem fins a les 10:40 que fem el primer pati, són moltes hores i necessiten tenir alguna cosa dins. Després venen nanos que veuen un got d'aigua. I no perquè a casa falti menjar, simplement perquè no tenen gana. Per tant, s'ha de forçar una mica, de veritat, que és molt, molt important, perquè si no, no rendeixen.
I bé, van fer aquesta xerrada i he vist que va funcionar perquè ja estan donant això, consens. I bé, jo per la meva part no vull extendre més. Pel setembre ja explicaré més coses de les tutories. Us deixo la planxa. Gràcies. Bé, hem acabat la segona part. Espero que continuï sent interessant la campanya d'aquest procés informatiu i acabarem amb la Blanca, amb el Jordi, que també ells, des de la perspectiva de pares i mares, us farà la informació que creu pertinent per intentar que sigui més fàcil el procés d'introducció i d'entrada a l'institut. Montareu 5 minuts? No cal. Jo em dic Jordi Espinar, sóc membre de l'AMPA, és el 8è any que sóc pare d'aquest institut. Ja veieu que se sap quan entres i no saps quan sortiràs, sobretot si tens tres filles com en el meu cas. Veig cares conegudes, veig que hi ha gent aquí que també fa temps que hi sóc. Si volem una societat millor, necessitem treballar junts per aconseguir una educació millor. Prou falta ens fa. Encara que ho hagi semblat, el nostre institut no és el... No, no em trepitgis tant. No és el millor de l'univers, tampoc els nostres professors són els millors de la galàxia, però sí que us volem dir algunes, com a AMPA, algunes sinceritats. Doncs que hi ha professors i professores de molta qualitat, ho heu de saber, que tenim un equip directiu amb una voluntat clara de millora, que el nostre institut és el reflex del nostre món i és important aprendre a viure en el nostre món, per tant vol dir que hi haurà problemes, hi haurà problemes que s'hauran de donar resposta com a alumnes, ells individualment, i com a família. Això donaria per bastant, en l'última reunió amb direcció va donar per bastant. Som el reflex del nostre món. Ja ho hem dit, és públic, inclusiu, divers, laic. L'equip directiu i l'AMPA anem a la una. No perquè ens fem la pilota mútuament, sinó perquè ens creiem el projecte de manera conjunta. Això ho voldríem subratllar perquè també seria una característica d'aquest institut des de fa temps. Som tots i totes conscients dels problemes i tenim una voluntat clara per resoldre'ls. Som un institut pròxim, els de Viladrau no sé si ho veuen de la mateixa manera. Pensem que els pares i alumnes tenim coses a dir, que els pares i mares dels alumnes tenim coses a dir respecte a l'educació, podem ajudar i facilitar les coses, també les podem complicar i a vegades ho fem, perquè hi ha coses a millorar, moltes coses a fer i no es fan soles, hi ha aquesta característica. Els nostres fills entren nens, aquí sí que em vols, sí, sí, i surten, bueno, ja us ho sabreu, ja ho veureu, no? Però el que sí està clar és que les preocupacions de sumar, restar, que no es faci mal en el parc, que travessar el carrer, a secundària els problemes són diferents. L'ús d'internet, ja us haig d'explicar, ja us ho trobeu ara, mòbil, les amistats, hàbits d'estudi, tabac, alcohol, altres drogues, això aquí en parlarem, sortides de nit, això el que li he dit, sexualitat, parelles, sorgiran, futur professional, no? Què ens fa pensar que els pares i mares no hem de portar o no hem de dir res aquí? Ara sí, aquí s'ha parlat de pilars, la propera vegada posaré uns pilars i no unes potes de tamboret. Bé, mira, endavant. Reciclatge de llibres, és el 5è any que fem reutilització de llibres, participen un 90% dels alumnes, amb uns estalvis promitjos per alumne d'uns 130 euros i els índexs de satisfacció, quan es puntua el servei, un nivell de satisfacció alt o molt alt del 96%. Cada any avaluem com funciona aquest servei i sempre anem a buscar i volem interpretar els punts forts i els aspectes a millorar. En quant a aspectes a millorar, tenim un problema amb la quota, no ho resolem, això per als que ja sou famílies conegudes a l'institut. Punts forts, heu de saber que la compra de llibres és molt ràpida, es pot fer en 2-3 minuts des de casa,
i que porten els llibres a casa. Realment és un servei molt, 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 molt bo. Fem formació, diàlegs en família, hem parlat de violències de gènere, un taller de formació a l'educació integral, segueix, sí? Activitats extraescolars, actualment hem passat de fer activitats esportives o tallers a fer activitats més directes a dins del centre, perquè ens trobàvem que la participació era molt escassa. I aleshores els recursos i els esforços de l'AMPA els dediquem a donar suport a propostes dels departaments. I en concret per aquest any continuarem subvencionant el Teatre de Quart d'ESO, però a la vegada també intentarem de donar valor a les feines ben fetes i els progressos en concret dels departaments que ho han demanat, que són matemàtiques, anglès, francès. Plantejarem la possibilitat de poder entregar als alumnes alguns vals a Bacus. Quan ja ho veieu, i material, uns micròfons sense cable aquí perquè n'hàgim d'anar tots. Una sortida descoberta històrica del parc natural de l'incendi, de la natura, i aspectes per continuar invertint. Sortides familiars, cada any fem sortides familiars. Aquest any, per exemple, anem a la següent. Hem fet una que ha estat en el Teatre Lliure de Barcelona, proposta del Departament de Català. Vam ser 63 persones que vam agafar un autobús i ens hem demanat, molt positiu. Fem cinefòrum i altres aspectes. També destaquem nosaltres la reunió de coordinació mensual amb direcció, la representació en el Consell Escolar. A la secretaria trobareu uns embolcalls que els vostres diners subvencionem, per tant, els pagueu per un cantó i nosaltres us fem l'estalvi després. La comissió mixta de promoció de l'Institut ha estat una proposta de l'AMPA que des de direcció s'hi ha donat tot el suport possible. I una de les, i entre les propostes que ens plantegem, s'ha parlat del projecte Pas a Pas, doncs des del professorat es vol fer el que se'n diu un pas més, és fer el seguiment dels exalumnes. Com els hi està anant amb els exalumnes en aquí? Una millora de la web de l'Institut, seguint amb les línies de dinamització i col·laboració dels alumnes, la creació de l'associació d'exalumnes perquè puguin aportar el que s'estan trobant a les universitats, en els mòduls, i que puguin explicar-ho als alumnes de quart d'ESO, als alumnes de segon de batxillerat, que puguin explicar la seva realitat a les diferents universitats. Aquesta és una de les feines que volem donar a la comissió de l'associació d'exalumnes. Promoció de dies internacionals de l'Institut va ser també una proposta de l'AMPA que ha estat molt ben acollida i que encara pensem que es pot potenciar més. Participem en aquestes comissions, les subvencions, fulls informatius. Ara, el març-abril, us enviem un full d'aquest tipus perquè l'estiu de vegades és un temps complicat. Doncs, des de l'AMPA us donem la possibilitat de fàcilment poder accedir a les colònies d'estiu, en els camps de treball, en el curs de premonitoratge, en el Junior University de la Universitat de Vic, activitats de voluntariat, etc. No? Us fem aquesta aportació a activitats de l'estiu, que ara aviat estem ja començant a redactar el 2017. També promovem activitats culturals. Des de l'AMPA portem la campanya d'ajuda solidària amb Càritas, una campanya d'estalvi energètic. Vam, a proposta de l'AMPA, vam fer des del Consell Escolar una votació per una unitat Institut Lliure de l'OMCE. Fem enquestes de millora cada any. Sí. I ja ho veieu, la participació d'un pare de Santa Eugènia, Josep Maria Vilà, va permetre que aquest curs puguem disposar d'un bloc. Aquest bloc doncs, té tots aquests apartats. Potser us destacaria el d'informació de reunions, on us posem els ordres del dia de les respectives reunions on participem com a AMPA, perquè en pugueu fer un seguiment. Ja acabem.
aquí hi ha la Junta i els pares i mares col·laboradores. Espero que els vostres diners els invertim molt bé, està mogut, la quota de material per aspectes de material, l'agenda que abans s'ha comentat, mapes, laboratori, i la quota d'AMPA per promoure pissarres digitals, ja no sé quantes hem arribat a pagar, pissarres digitals, etc. No? Però també voldríem fer més, ja que vam seguir col·laborant amb les millores del centre, però també poder disposar de recursos per impulsar iniciatives dels departaments, amb la línia que us hem dit, propostes de millora en els resultats de la prova d'avaluació, la prova externa de quan d'ESO, potenciar l'estada en l'empresa. Hem començat a parlar de cinquena llengua alemany, ni l'aquí l'equip directiu, ni... Promoure una major participació dels alumnes, que ja ho veieu, que això s'ha potenciat moltíssim, i doncs moltes gràcies i que us esperem. Com heu vist, tothom ha pogut participar, els alumnes, professorat, l'AMPA, d'alguna forma les perspectives, el que dèiem dels pilars, és això. Esperem tots nosaltres que aquesta jornada ha estat profitosa per vosaltres, per orientar la presa de decisions que podeu fer. Abans de marxar, Mireia us dirà com organitzarà el tema del PTA, el que produeix pel centre, per tant no sortiu ràpids perquè us ha d'orientar com heu de fer el recorregut. I des de direcció i de les nostres professors, moltes gràcies per estar aquí i us esperem a seguir.